Doncs després d'això em sembla que no cal dir res més. I Lluís Llach, si vols venir a dir unes paraules. Gràcies per animar-me, perquè ho necessito. No solo la gent que m'ha precedit i el que vindrà darrere meu són gent amb un discurs molt ferm. Jo soc aquí perquè, siguin una persona una mica coneguda, a vegades el poc que servim és per recolzar les iniciatives de la societat. I a mi em sembla que el que estem configurant avui, ja des de fa uns mesos, és importantíssim. Com a empordanès em sento orgullós d'estar aquí el dia que es constitueix l'Assemblea per la Independència del Baix Empordà. Però a banda d'això, i els sentiments, diguem, de terra, crec que s'està configurant una eina extraordinària al servei d'aquest país i que serà molt important en els temps que vindran. Podria animar la gent a entrar-hi, a deixar de banda les diferències, a cohesionar-nos, a pensar com volem aquest país, a resituar-nos després de tot el que ha passat en els últims 10 anys i a començar un camí que em sembla que no té cap més horitzó possible i lluminós que la independència. Fa uns anys, quan jo vaig viure 28 anys al franquisme, i en aquells temps argumentàvem per la independència fent argumentacions històriques i anàvem a buscar la Petronila i anàvem a buscar Martí l'Humà, els Reis Catòlics, i en aquell via crucis històric de la nostra comunitat arribàvem l'11 de setembre. Després tots els cops d'estat prostàtics de vells generals espantosos i impresentables que ens van anar amargant la història i la vida fins a la Segona República. I deies, algun dia potser ens en sortirem de tot això. Potser és per tot això que Catalunya està totalment condemnada. Curiosament, quan un es mirava la República amb una mica de detall, veia coses que avui ens són sorprenentment veïnes. Al principi ens necessitaven, ens van fent servir, ens van prometre, i després, a poc, però tossudament, es van començar a esquilmar i a alleugerir de drets i d'esperances. Hi varen participar tots, classe política, intel·lectuals de dretes, d'esquerra, els intel·lectuals espanyols d'Unió. Les Espanyes invertebrades, que piensen ellos. Una gent difícil de qualificar, el que se'n podria dir un panorama de cultura europea. Però tanmateix van ser els portaparaules d'aquell anar gratant darrere dels pocs fonaments que teníem d'una possibilitat incipient de fer-nos fins a l'últim dia. Un dia molt curiós que hi va haver un detall que ha passat molt desapercebut. Alguns historiadors, d'altres no. És que fins i tot el president de la República Espanyola, el dia de travessar la frontera en un exili afrós i terrible, no va voler estar al costat del president de la Generalitat per no legitimar-lo en un darrer acte de coherència del que pensa l'Espanya casernària de nosaltres com a país. Però dèiem, no, però això va ser tan convuls, tan difícil que potser... Perquè clar, després del Franco i 40 anys donen per somiar truites cada dia, no? I pensant, quan tot això s'acabi i vingui la nova democràcia. I va arribar la nova democràcia i va passar exactament el mateix, primer es necessitava. I després, a poc a poc, tossudament,
ens hem anat fotent els drets un darrere l'altre, fins a arribar als nostres dies. Això és magnífic perquè en tot això, un dia, i no per iniciativa dels estaments polítics que potser ho haurien d'haver fet, la gent comença a desvetllar-se i és precisament la capacitat creativa popular que comença a donar senyals de vida i a plantejar iniciatives fabuloses per la trempera social que comporta. I arribem als nostres dies havent passat un tomb impressionant en els alers de futur d'aquest país. I avui en dia hi ha molta gent d'entre nosaltres, moltíssima gent, que ja no veu una altra possibilitat, cap horitzó possible que no sigui la independència. Per això és tan important l'Assemblea Nacional de Catalunya, perquè el que pretén és ser l'eina de cohesió de tota la gent que des d'àmbits molt diferents, des d'ideologies diferents, es puguin encaminar, treballar junts i cohesionar-se per aconseguir-la només ràpidament possible. Ja s'han citat tantes causes que afavoreixen aquest alè, que a vegades és divertit fer el contrari, preguntar-se per quin motiu no hauríem de ser independents i de trobes una sorpresa. La primera, que un bon motiu seria per poder guanyar la Lliga al Madrid una altra vegada. Això ara que toca, ara que ho hem pogut viure tan bé, renunciar-hi se fa difícil. L'altra cosa, i jo crec que és molt important, i per això l'assemblea és tan important, és que no podem ser independents encara perquè nosaltres no estem preparats. Nosaltres no estem preparats. Hem de fer una reflexió profunda sobre nosaltres mateixos com a país, com a societat. Hem de veure els objectius, hem de veure les necessitats i prendre una decisió comuna. No estem preparats. I l'assemblea, amb altres organitzacions, perquè l'assemblea no està en contra de cap organització política independentista. No, és que clar. Jo crec que l'assemblea, la seva gran feina és aquesta, precisament. És preparar-nos a tots plegats per prendre consciència de la nostra potència social fabulosa. Jo m'havia mirat les meves lletres per veure si podia acabar amb alguna frase brillant, no n'he trobat cap. I després m'he mirat les hemeroteques per veure si hi havia alguna... I de cop i volta hi va haver un noi fa poc i amb un posat així d'entremaliat va començar a dir allò de si ens aixequem aviat. No sé si fa filosofia i lletres aquest xicot. Però davant del desert, que a vegades se pateix patint des d'estaments superiors, m'agradaria dir el que va dir un esportista espavilat. És veritat, si ens aixequem cada dia molt aviat i ens posem a treballar. Si ho fem bé, si ens sabem organitzar, si sabem acceptar la diferència dels altres, si la diferència de l'altre es converteix en un valor propi, si tossudament sabem utilitzar tota la força cívica, social, la potència econòmica, etc., que som com a país, jo us puc assegurar, com deia aquell xicot, que som imparables. Bona nit. Moltes gràcies, Lluís Llach. És molt important el suport incondicional de persones com en Lluís per donar més importància encara al que és i al que pretén l'Assemblea Nacional.